Jo crec que és un projecte que té molta sort per fer una escola en aquest lloc, no? És a dir, és un lloc excepcional. Tens tota la comarca de la Safor a baix, no? És un balcó al paisatge. Un projecte amb molta il·lusió de tot el poble i que hem anat batallant-lo entre tots i que finalment, més de 15 anys després, es pot dur a terme, no? L'escola té dues parts diferenciades. Té, evidentment, la part d'infantil, que té 6 aules, totes elles amb el seu jardí, totes elles amb el seu espai exterior vinculat a l'espai interior. L'accés a l'escola és en una suau rampa, que és un balcó al paisatge, i tens cap a una banda l'àrea de primària, just on estem ara, on un espai a doble alçada que té a banda i banda les 12 aules més les 4 que s'han fet d'ampliació. En el mig tenim els espais comuns, que serien el menjador, amb 2 accessos, i el gimnàs. És un gimnàs que hem lograt fer amb una pista de bàsquet reglamentària per fer partits federats amb les mesures de 2 metres de marge, etc. És a dir, que compleix uns estàndards funcionals també prou elevats. I finalment hem pogut generar un segon accés a aquesta àrea d'infantil des d'un espai que, aprofitant la topografia que hi ha, hem també lograt ficar una pista per al joc de pilota, per fer un trinquet. Les obres hi ha moltes vegades que estan creixent però no es veu res. Per què? Perquè hi ha les instal·lacions que s'estan fent, hi ha tot un edifici amagat, en comptes d'estar a la coberta, està aprofitant la topografia i estan totes les màquines ben integrades. La qual cosa vull dir que estan tots els esforços ficats perquè al final de l'estiu aquesta escola pugui començar a marxar. Jo espero que sigui una escola que siga formativa i que, com he dit a l'inici, tal qual està concebuda, pugui ajudar a la formació dels xiquets. Tenim també una sorpreseta, només entrar a una sala d'usos múltiples, que amb una vista meravellosa i amb una sorpreseta que tenim perquè tots els xiquets se puguen identificar en el seu poble. Ja ho veureu.